Primer tast és el titular de la portada del Nou Esportiu en referència al debut de Neymar a l'amistós entre el Barça i el Lechia Dansk, que va acabar amb empat a 2 amb gols de Sergi Roberto i Leo Messi. En pàgines interiors, Messi lidera el Barça a Dansk i torna a marcar. A la part de baix, paraules de Neymar: debutar és un orgull. Aquest divendres, al Gampar, els dos cracs debutaran junts al Camp Nou. Abans del partit, però, es va conèixer la mort del mític porter de les 5 copes del Barça, Antoni Ramallets, a qui el Nou li dedica un gran adeu, Antonio. Portada del diari Esport: debut de Neymar i gol de Messi. En pàgines interiors, més noms propis. Sergi Roberto, un jugador de segona línia diferent i amb gol. Diu que amb la marxa de Thiago, sobre Roberto cau el pes de donar descans a homes com Xavi o Iniesta. A la part de baix, Tello es va retirar amb molèsties i avui se li faran proves per saber-ne l'abast. I mentrestant, a la ciutat esportiva, doble sessió per als internacionals, que es van entrenar ahir a les ordres de Tata Martino. Portada del Mundo Deportivo dedicada al debut del nou davanter blaugrana amb un 11 minuts amb Neymar. A dalt ens ha deixat Ramallets, als 89 anys. D'altra banda, Gareth Bale ocupa un dia més les portades de Madrid. El Marca titula Pressió total i explica que fins i tot els pares del jugador demanen al Tottenham que el deixin marxar al Madrid. L'As titula Villas-Boas es rendeix i no vol que Bale es converteixi en un altre cas Modric. Pel que fa a la premsa internacional, a França la portada de l'equip titula L'Invencible. Es refereix al nedador francès Yannick Agnel, que ahir va guanyar l'or als 200 metres lliures del Mundial de Natació de Barcelona. D'altra banda, a Itàlia, el Corriere dello Sport obre amb la cessió del defensa de l'Inter Mattias Silvestre al Milan, que d'altra banda té la intenció de fitxar el jugador del CSKA de Moscou, Keisuke Honda.